Hi ha una feinada tremenda. Em dic Mercè Fetzó Carbonell, vaig néixer el 43, tinc 70 anys i en aquests moments estic fent labors de tipus solidari. Vaig començar quan em vaig jubilar, he passat per 2 o 3 coses i ara aquí on estic, doncs, estic contenta perquè m'agrada molt el que faig. When you tumble upon that valley, shark or sparrow line the stairs. Aquest menjador, que donen menjar a 80 persones diàries, fan 2 torns, i jo sóc ajudant de cuina, perquè em va semblar que m'agradava més que servir els menjars fets, i em passo pelant cebes, patates, tot el que calgui, separant peix, pelant peix, tot el que calgui, i començo a les 11 i acabo doncs, a les 6-7 tarda. ¿Para cuántas personas? Para 12 de... ¿Sabes? 12 vols. Vols. No, cabe no. No. Más. Porque voy a hacer 2 litros de... Eso, un poquito más de eso, es un bol. Más que eso, ¿eh? 2 veces esto o 3 es un bol. No tenemos que hacer más. És una empresa, particular, però que es dedica a fer això. Menjar per la gent necessitada. Hi ha gent que ve a través de benestar social, de les organitzacions dels ajuntaments i de la Generalitat, van allà, expliquen el seu problema i decideixen si tenen dret o no a venir a menjar. Llavors aquest menjador té una peculiaritat que és un menjador familiar, que no és costum. O sigui, normalment els menjadors solidaris acostumen a ser de gent gran, però aquest també hi van la canalla. I llavors, per exemple, en èpoques de... venen els caps de setmana, venen a menjar, donen un servei de dutxa, de rentar-los la roba, perquè molts d'ells no tenen aigua calent a casa ni poden cuinar, i llavors, doncs, és bastant complet, bastant complet. ¿Qué me das? No lo tires, ¿eh? No, home, jo, perdona, dame el cop que després, m'agrada molt tot això. Primer que soc molt belluguet, ho he sigut sempre, molt dinàmica, i és que necessito ocupar el temps, i a més amb coses que siguin útils. Llavors, sempre he sigut una persona molt metòdica i molt pragmàtica, això és el meu caràcter, i el fet d'estar a casa sense fer res, que jo no m'hi veig, ni que llegeixis molt, ni que escoltis molta música i tot el que vulguis, vull dir, necessitava fer alguna cosa de servei a la comunitat. Sempre he tingut aquesta inquietud social, vam tenir 4 fills, això ens va ocupar molt temps, però sempre l'he tinguda. Una mica perquè també a casa meva es vivia aquest tema. La meva mare doncs, era una persona molt solidària, participava molt amb el barri de la Bordeta, que és el barri d'aquí al costat, i això ens va implicar moltíssim. Érem 7 germans i tots estàvem bastant implicats en el tema. M'aporta felicitat sentir que faig una cosa útil, i a més la meva responsabilitat sempre és a l'extrem. Jo, per exemple, ara estic fent aquesta entrevista, però jo soc d'aquelles que el divendres és que per mi és sagrat. Em diuen, és que, mira, podríem fer tal cosa, tal altra... No, que jo treballo. O sigui, i tot i que sóc una voluntària que podria dir, mira, escolta, no vinc, no, m'implico tant que em sembla que és una traïció, diríem, no? Jo m'he compromès, doncs, a totes. El divendres és ocupat per Can Padró i ja està.